Que ja han passat 9 dies des que vam demanar a la Diputació de Barcelona que ens donés trasllat de tota la documentació de les motxilles, dels sobresous que des de l'any 2000 ha estat pagant la Diputació de Barcelona fora de tota legalitat i, per tant, amb un presumpte delicte de malversació de cabals públics i de delicte contra l'administració pública a les persones que cessava de càrrecs de lliure designació. Ara, com ara, encara no s'han donat res. El termini, segons establert pel reglament del Parlament, és de 15 dies i, per tant, el que denunciem és aquests fets que continuen en el secretisme, continuen en l'ocultació i no continuen sense donar cap mena de documentació. El termini de 15 dies que estableix el reglament del Parlament de Catalunya acaba aquest divendres. És per això que si aquest divendres no se'ns ha entregat tota la documentació que es va demanar, és a dir, tots els decrets que es van signar, tots els beneficiaris d'aquestes motxilles i d'aquests sobresous i quines van ser les quantitats que han estat cobrant respecte als seus sous anteriors, una vegada havia finalitzat la seva relació laboral amb la Diputació de Barcelona, iniciarem les mobilitzacions. En concret, convocarem una concentració el divendres 11 de novembre al vespre, aquí davant de la Diputació de Barcelona, una concentració on convoquem a tota la ciutadania que vulgui rebel·lar-se, que vulgui protestar contra la corrupció que està establert en aquests moments en el sistema institucional català amb l'eslògan "Corrupció no, volem saber". El president Montilla, quan era president de la Diputació, no va signar cap d'aquests decrets. Tenim notícia que això és efectivament cert, perquè el president Montilla el que va ser delegar la seva signatura concretament a Bartomeu Muñoz, que és, si recorden vostès, l'exalcalde de Santa Coloma de Gramenet i aquell que està processat i que s'ha passat una temporada a la presó pels assumptes de corrupció del cas Pretòria. Per tant, potser aquí tinguem un vincle de la corrupció en la Diputació de Barcelona amb el cas Pretòria a través de Montilla i de Bartomeu Muñoz. La Generalitat de Catalunya està venent del patrimoni, està venent dels immobles a través de despatxos vinculats a persones de Convergència i Unió. Aquí estem en una deriva ja fa molt temps. No cal més que mirar els índexs de transparència internacional. A Catalunya hi ha una deriva ja fa molt de temps en la qual l'oasi català s'ha convertit en allò que la diputada Nebrera en el seu moment deia la xarca ponzoñosa. I per tant la nostra obligació és drenar, netejar, i per això ens han elegit els ciutadans, per evitar que a Catalunya hi hagi corrupció, per evitar que robin els diners públics, per evitar que hi hagi nepotisme. Perquè si no, de què es tracta? De mirar cap a una altra banda i de fer com si no passés res? Doncs passa. Una campanya electoral no pot amagar la corrupció, no pot obstaculitzar la corrupció. És més, en una campanya electoral la informació amb molta més claredat i amb tota la intensitat ha d'emergir i ha de sortir a la llum pública. I per tant, evidentment que aquesta concentració tirarà endavant.